Jo només és fer una pregunta sobre la cultura de l'educació, també de la lectura, que està aquí al de Miquel Demblai. Més que tot ens ha arribat de que no està col·locada com tocaria, sinó que es va pensar que hauria d'estar més alçada del que està col·locada ara, que està més plana. No sé, es va fer arribar al Museu Comarcal, però no hi ha hagut resposta. No sé si igual no ho tenien vist o els havia arribat aquesta incidència. S'ha referit a la lectura d'Emblai, no? Sí que m'havia arribat aquest comentari, me l'han fet alguna vegada. De fet, la lectura d'Emblai és un fragment d'una obra que té Blai a Montevideo, només és el fragment d'uns nens, és una obra major i és una reproducció que estava pensada inicialment per la part de darrere de tenir-hi vegetació, perquè tenia vegetació, per tant no està arreglada. El moment que la tornes a situar en el final, bé, desmereix una mica si no la veus de cara. El tema de l'alçada és un tema que el van decidir des dels museus, és a dir, la directora del museu i el conservador doncs van presentar diverses propostes i van acabar decidint l'alçada, però sí que m'ha arribat algun comentari de que jo diria que ja és una mica de percepció i d'opinió, de dir si hauria d'estar una mica més aixecat, hauria d'estar una mica baix, una mica encarat cap aquí, una mica encarat cap allà, però el criteri va ser tècnic. No ho van fer els constructors de l'obra del Firal, sinó que va ser el museu qui la va situar d'aquesta manera i en aquesta alçada. En tot cas, no sé si és un tema prou important com per tornar-lo a revisar i canviar. Hauria de ser una proposta molt, molt clara de que ens fessin entendre que col·locada d'una altra manera o una alçada diferent guanyaria molt. Però sí que m'havia arribat aquest tema. De fet, m'arriba regularment, Vull dir que és un tema que me l'han anat comentant diverses vegades.